Quins són els pilars bàsics del vostre projecte i sobre els quals voleu construir el Barça del futur? Doncs dintre del nostre programa, que us l'explicarem quan el presentem i el donem detalls, n'hi ha tres línies bàsiques d'actuació, que són el tema social, que nosaltres l'anomenem tornar a la propietat als socis, no? Allò d'obrir l'assemblea, que hem explicat ja des del primer dia, que ser compromissari sigui qui vulgui ser compromissari dintre dels números de compromissaris que ho permet la llei, però que no sigui un sorteig. Això del sorteig pensem que és una cosa que compromet molt poc als que són compromissaris, que el seu nom ho indica, compromissari, de compromís, i realment li toca a gent que no té cap interès en ser-ho. Nosaltres proposarem que sigui compromissari el que vulgui ser i sigui un representant legal del Futbol Club Barcelona, el que representi la propietat real, que no és la directiva, recordem que no és la directiva, són els socis. Després, amb el projecte esportiu, doncs tothom sabem el que ens agrada als barcelonistes, sabem quina era la fórmula de la Coca-Cola del futbol, doncs tornarem a implantar-la, tornarem a preguntar-li als que en saben i tornarem al model aquell esportiu que tants èxits se'ns va donar. Intentarem millorar-lo sempre, intentarem que sigui la versió 2.0 d'allò que ja va existir i que va ser realment el que ens va fer ser exitosos a nivell mundial. I després, a nivell institucional, n'hi ha dos temes molt importants. Vam dir el primer dia el de treure el Barça de la ciutat de la justícia i portar-lo a la ciutat esportiva. El Barça no pot estar cada dia amb demandes a l'Audiència Nacional, als jutjats. Això no és el Barça. El Barça és una institució molt important a Catalunya. Pensem que és més que un club, i més que un club no pot estar tot el dia als jutjats. I després el projecte que creiem que serà el gran projecte de la història del Barça, que és la reforma del nou Camp Nou, que pensem que són els socis els que tenen que escollir el projecte en concret. Dintre crearem una comissió de seguiment pels socis perquè puguin vetllar pel projecte i es faci el projecte amb les màximes garanties. També pensem que 600 milions és una quantitat desorbitada. Estem fent un avantprojecte nosaltres per poder valorar i saber per on ens tenim que moure amb un despatx d'advocats molt important d'aquí a Barcelona, i pensem, i per el que ens diuen, que el projecte aniria entre 350 i 400 milions, podent acabar tot el projecte.